Una volta a la Serra de Queralt. Avui fem una sortideta a prop de casa, acompanyem l'Albert, un barceloní, a donar un volt per la nostra estimada muntanya. Sortim de l'aparcament de la Font Negra i pugem per les taules de pícnic de la Font Negra fins a trobar la carretera que ens portaria a Queralt. Passarem per davant de l'ermita de la Sagrada Família, que data de l'any 1888, i agafarem el camí de l'esquerra fins a trobar de nou la carretera. Continuarem per la carretera uns metres fins que trobem el desviament a Sant Pere de Madrons. Immensa per reprendre el teu viatge. Allà on un dia es va quedar aturat el somni que construíem tots quan un dia vam decidir venir aquí. Demà despertaran captivats pel gran misteri que és la vida, a la recerca de perfums que ens embriaguin, i potser Sant Pere de Madrona és una capella d'una sola nau, coberta amb volta de canó i rematada al llevant amb un absis semicircular. Es va aixecar a la primera meitat del segle XIII. Hem fet una petita visita i ara baixarem en direcció oposada d'on hem pujat, fins a trobar el camí de la drecera que puja a Queralt, també conegut com el camí de les Capelletes. Sí, ja som aquí per poder seguir l'obra dels nostres pares, per intentar fer neta i pura la mirada. Arribem a la primera capella, és la de Sant Jacint i data del segle XVII. Continuarem i poc després trobarem una altra capella, la de Sant Jaume. Gotes que cauen del cel. Trobem la capella de Sant Jaume, bastida a finals del segle XVII. Ara és quan trobem el tros més costerut, fins a la capella dels Dolors, bastida també a mitjans del segle XVII. Ara ja només és un passeig fins a arribar a la plaça de baix, que és l'aparcament gran. Pujarem uns quants esglaons i arribarem a l'aparcament de dalt, on trobem el funicular. Continuem pujant escales fins a arribar al santuari de Queralt. El santuari està situat al vessant oriental del castell Berguedà, cim de la Serra de Queralt. A l'indret on avui s'aixeca el santuari correspon, segons sembla, a l'espai que hauria ocupat el castell de Guillem del Berguedà. És una església barroca d'una sola nau central, amb dues capelles laterals i un espaiós cambril amb la imatge de la Verge a la part alta. Es tenen notícies de l'existència del santuari des del segle XIV, però aquest edifici data del segle XVIII. Allà on un dia es va quedar aturat el sol.
Seguim el camí de ronda de l'esperó anomenat Castell Berguedà. Trobarem dos miradors que donen diverses perspectives de la serra i una llarga vista cap al sud, motiu que li ha fet valer el sobrenom del balcó de Catalunya, però avui el trobem molt tapat. Demà despertaran. Amb aquest mirador hi ha una mica de cova que hi ha Sant Ignasi de Loyola. Passem per sota de moltes vies d'escalada. Passat el primer mirador, hi ha un camí no marcat, però clar, cap a la dreta, que puja al cim del Castell Berguedà. Si arribeu, gaudireu d'un impressionant panorama de 360 graus. Avui, com que hi havia les boires, ja no hi hem pujat. Arribem a un encreuament, on trobem la capella de Sant Joan, situada al Pla de la Rateta, darrere del Castell Berguedà, data de l'any 1927. Aquí podríem baixar cap a Garreta, continuar pels cingles de Garreta o fer la volta a Caral. Nosaltres agafem el camí de l'aigua, que ens portaria fins a Espinalbet. Surt a tocar la capella, per la dreta, i seguim a partir d'ara unes marques de color groc. Veiem un dipòsit, actualment està habilitat amb una escala de fusta, que permet salvar aquest obstacle. Un cop a dalt es pot veure una magnífica vista a la vall d'Espinalbet, i al fons les muntanyes del cim d'Estel i el Roc d'Oro, però avui tapat. L'obra dels nostres pares per intentar fer neta i pura la mirada i després... Arribem a una cruïlla. Nosaltres deixarem el corriol i girem a l'esquerra per pujar per aquesta pista de forta pendent durant una curta estona. Després seguirem en pla. Trobem una fita de pedres a mà esquerra del camí que seguim. I aquí deixem la pista i les marques grogues i pugem per un corriol que surt a mà esquerra i marxa pel mig del bosc. Arribem a dalt la carena. Aquí tindríem esplèndides vistes del Baix Berguedà, cosa que, com us he dit, avui no trobem. Aquí retrobem les marques grogues i les seguim, en direcció esquerra. El corriol, després de pujar, seguint la carena, arribem al Coll de la Mel, des d'on continuarem pel PR fins al Coll del Portet. Arribem al Coll del Portet. Aquí, seguint a mà dreta, podríem baixar fins a Espinalbet. Aquí deixem el PR i seguim el sender local, que baixa per la pista cap a l'esquerra. Agafem una drecera que hi ha sota la casa del Portet. Si ens la passem, no passa res greu. En acabar la drecera, tornem a entrar a la pista. Per poder fer allò que ens fa estar bé. Segur. Després de baixar per la pista aproximadament un mig quilòmetre, seguim per el sender local que agafa el corriol de l'esquerra, senyalitzat amb un pal i una gran fita. Idees preses del calaix de la consciència que donaran el val... Seguirem aquest corriol pista corriol fins a arribar al rec de la Font Calenta. Teu viatge. Allà on un dia es va quedar aturat el somni que construíem tots quan un dia vam decidir venir aquí. Fem una visita a la Font Calenta. Pugem, baixem i tornem a agafar el camí. Despertaran captivats pel gran misteri. Seguirem una bona estona pel costat del petit rec.
Arribem a l'encreuament de Garreta. Per aquí, a mà esquerra, podríem tornar a pujar de la Caral, passant per la capella de Sant Joan. Sense deixar el camí que va seguint paral·lel a la carretera, arribarem a l'urbanització de Fumanya. Ja som aquí per poder seguir l'obra dels nostres pares. Per intentar... Arribem a l'urbanització de Fumanya, on comença la drecera del camí de Caral, el de les Capelletes. Continuem pel camí amb baranes de fusta fins on tenim el cotxe. El millor als nostres fills. És una ruta molt maca, pels nostres paratges. Hem fet uns 13 quilòmetres, 676 metres de desnivell positiu i aproximadament, amb moltes parades, 5 hores.